El procés de remunicipalització de l'aigua que s'ha posat en marxa a Terrassa i a altres ajuntaments catalans es pot trobar amb un nou escull si s'aproven els pressupostos generals de l'Estat tal com s'han presentat al projecte de llei. Els pressupostos inclouen una disposició, la 27, que veta que les administracions puguin absorbir les plantilles de les empreses concessionàries. Segons el president del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Ignasi Jiménez, amb l'excusa del control del dèficit s'ataca l'autonomia municipal i es posen traves a processos que s'han iniciat a molts ajuntaments per prestar els serveis de la millor manera possible. Concretament, aquesta disposició adicional estableix que, de manera indefinida, els ajuntaments i les seves empreses públiques no podran incorporar com a funcionaris ni com a personal laboral, ni tan sols com a interins o eventuals, els empleats de contractes i concessions privatitzades, quan els contractes d'aquestes s'extingeixin pel seu compliment, per resolució o per intervenció del servei. Tampoc ho podran fer si s'absorbeixen fundacions, consorcis o empreses públiques. Jiménez creu que el fet que els ajuntaments no puguin incorporar com a treballadors públics el personal de les concessions suposa un obstacle molt difícil de superar i és un greu atemptat contra l'autonomia municipal. Per aquest motiu, el Consell Comarcal farà arribar als diputats i diputades catalans a Madrid la petició que en el tràmit parlamentari es presentin esmenes per poder canviar aquest aspecte del projecte de llei dels pressupostos. Així mateix es posarà sobre la taula aquesta qüestió en el proper Consell d'Alcaldes i Alcaldesses.